Aquesta Regina Lora i Àlex, com podem veure, hem parlat sobre el nivell lingüístic de la població. Primer parlarem sobre quin llengua s'utilitza normalment a casa, quin llengua s'utilitza amb els amics, quin nivell de llengua crec que podria tindre en una enquesta laboral, en quin idioma parlen en la seva casa, si escriu una noteta a algun familiar, en quin idioma ho faria, i tot això anirà acompanyat amb unes gràfiques i, per últim, les conclusions. Bé, la pregunta quin llengua tindria una noteta a la seva casa, d'edat de 10 a 25 anys, 4 persones ho fan en vulgar, 12 en estàndard i 1 en curte. De 26 a 40 anys, ningú no ho fa en vulgar, 3 en estàndard i 4 en curte. De 40 a 60 anys, 1 en fa vulgar, 7 en estàndard i 2 en curte. I de més de 61 anys, 1 en vulgar, 1 en estàndard i 1 en curte. I hem fet unes gràfiques per a que veieu més darrere. Com veieu, de 10 a 25 anys hi ha un alt percentatge d'estàndard, de 26 a 40 hi ha un alt percentatge de culte, de 40 a 60 hi ha un alt percentatge d'estàndard. Que les altres, la gent més major, l'estàndard, i sobretot la gent més major, quan ho he pogut estudiar, el nivell més baix. En quin idioma parlen en la seva casa? Entre 10 i 25 anys, la majoria parlen en valencià. Després està el castellà. Entre 26 i 40 anys, el que més destaca del castellà, en altres llocs, el valencià i altres. Entre 41 i 60 anys, el més destacable és el valencià, i després està el castellà. Entre els majors de 61, 3 parlen valencià i 1 castellà, l'anglès i altres. Com podem veure en les gràfiques, es veu clarament que el que més destaca entre 10 i 25 és el valencià, així és el castellà, però està pràcticament igualat. Entre 41 i 60 destaca el valencià i entre majors de 61 també. I la pregunta si escriu una noteta amb un familiar en quin idioma ho faria. La majoria de 10 a 25 ho farien en castellà, de 26 a 40 ho farien entre valencià estàndard i el castellà, de 41 a 60 ho farien en castellà i de més de 61 ho farien en castellà. I si teniu unes gràfiques, més detalladament. I les conclusions, com podeu veure, així teniu una gràfica de tot, bueno, una taula de totes les taules juntes, i hem tret la conclusió que depèn de l'edat de les persones,
I normalment en les edats més avançades el llenguatge que s'utilitza és el vulgar. I en les edats d'estudiants, com ara tenen l'oportunitat d'estudiar, són llengües més destacades. I hasta aquí la nostra conclusió. Espero que